extraordinària, qualsevol cosa benvinguda. Uau, gràcies per la valentia, sobretot. Uau, per tota l'entrega. Que maco, Sí, maco. Uf! Torno obert de preguntes, de converses, de compartir, d'envestir, A mi el que m'agrada molt és que aquesta idea, no, d'agafar els arrels i progressar-los, no? I és molt, per a mi, molt emotiu, no? I com transportar-los al llenguatge més contemporani sense perdre l'essència. I això està molt ben aconseguit amb la música i amb els moviments teus que jugues amb això, no? Agafes una cosa i després ja la descompones amb una altra i això a mi m'ha agradat molt, m'ha emocionat. Jo diré una cosa, m'he emocionat moltíssim. Crec fa 40... Mal, això no se diu. Fa 22 anys vaig començar a fer clàssic en Mona. Després, com que era un home, no em vaig anar a Semili, se va morir tot. Jo ballava ball, tornar a començar a ballar ball bot, que se diu ara, però cada vegada que estiro un braç, cada vegada que sent un instrument de canya o de percussió, cada vegada que alço un braç, doncs enamora. I això, haver vist aquí, sí, Està emocionant. plora. Estan plorant. Que divertit, això. Ja. A més, tot el que és la tradició més clàssica, no només la popular, sinó que en cas, el que és el classicisme i inclús la mort, té molt d'ull en el món contemporani, passant per tot el que seria lo popular, lo nostre. I molt actualitzat, molt d'aquí que fa vibrar a qualsevol persona. Qualsevol persona ha de vibrar, des d'un nin de 2 anys, més petit, a una persona que té molt d'anys, que està asseguda sense posar-se a bategar. No puc dir més. Gràcies. Moltes gràcies. Jo penso que és superagraït veure les traduccions, no?, dels efectes, perquè el ball de bot ens afecta a totes, no? I encara que han passat per episodis, no?, perquè jo recordo que de petita no podíem aprendre perquè estava prohibit, no? Hi havia coses que no es feien perquè hi havia Franco, hi havia coses que estaven aturades, no? Però com a mi em sembla superinteressant de com la tradició la duim a dintre, no l'han de demostrar a ningú, no és quelcom que demostrem, sinó que és quelcom que habitem, no? Que vivim, que habitem i que és molt agraït veure una traducció en lo contemporani, és a dir, que significa que quelcom que ve de tan lluny i que té unes arrels amb fets que ja no exercim, però que portem la petjada, no? És molt agraït veure el valor que se li dona des d'una mirada contemporània, no? És a dir, com ho traduesc i també des de
lo queer, de dir això és de tothom i el vivim des de cada un com el viu, com el sent, no? I jo això penso que com a llenguatge és molt agraït d'emetre i de compartir i després deixar-nos des d'aquest llenguatge, des d'aquesta metre, deixar-nos, endinsar-nos també dintre del vostre món artístic, purament artístic, no? És a dir, que no és només anar a la queer del Ball de Bot o no sé què, sinó és la vostra mirada, la vostra aposta i com aquest percentatge tan fort és la vostra manera de fer i d'apostar, no? Artísticament, no? Allò més endins encara, no? I no sé, vosaltres, però jo he navegat molt, anava navegant en profunditats, en delicadeses, en subtileses, i el fet artístic ajuda molt a comprendre també, no? No sé, moltes gràcies per això tan sensible, no? Jo voldria de confessar una cosa, i és que jo soc d'aquella generació que ara he vist aquesta transformació del Ball de Bot, des d'una folclorització purament reduccionista d'aquesta diversitat regional que s'havien de disfressar, vestir i tal, l'executaven allà i era un espectacle distant, no? En el concepte com ha anat canviant i s'ha assumit com un espai de llibertat i de gaudi d'una generació jove que no necessita vestir-se d'una manera determinada per sortir allà enmig ballar i s'ho passen de conya. Jo sempre he estat molt negat per executar ritmes i per moure'm amb una mica d'harmonia, però sempre m'ha agradat molt veure això. I sobretot ara m'agrada molt més de veure com s'ha girat la truita i s'ha convertit realment en una meravella, veure gent jove, com s'ho passa allà enmig ballant, aquella llibertat, perquè s'ha convertit en un espai de llibertat personal, de passar-s'ho bé allà enmig, més enllà de convencionalisme i d'altres històries. I clar, i aquí he vist que encara haurà una passa més enllà. I heu dit, idò, per què no agafam aquesta mateixa essència, la música és preciosa, realment, sí, molt guai, dels instruments, orientats a música, molt guai, allaunada com la música en directe, la percussió, diríem que m'heu sabut encara donar-li una altra volta, i a moments agafa una sensualitat brutal. És brutal realment el que heu arribat a transformar una cosa que era precisament el Ball de Bot no se tocava. Les persones no se tocaven i per tant era allà una cosa, el ball aferrat quedava amagat. El Ball de Bot era divisió, però els elements masculí i femení s'insinuaven tots els temps, però en cap moment s'arribaven a tocar. I per tant, vosaltres encara hi heu donat una mica més de volta i l'heu convertit realment en un espai de llibertat, de contacte físic, fins i tot, i de gaudi físic d'aquest contacte. Per tant, he quedat meravellat de la proposta que dius endavant. En quin punt esteu de la proposta? Just heu començat o com és? Conteu-nos una mica en quin punt esteu vosaltres. Estem una cosa que ens pensàvem arribar, perquè al final hem fet 2 setmanes i jo no penso que aquesta setmana era en blanc, bueno, tindrem 4 idees i les tirarem, però hem arribat, no sé, com la feina ha anat molt ràpid, molt bé. També ens coneixem de fa molt de temps, som molt amigues i al final això també s'ha traduït a una feina artística que era en plan i això, sí, pues no, això, no sé què, carinyo, aquí, i tot ha anat molt ràpid, fins i tot que quasi m'imagino que podem crear una peça d'això, que potser no m'ho esperava, i em va, bueno,
anem a recercar. No? És la primera experiència. Juntes, sí. Val. I clar, pues, estem més en fora del que jo pensava que podíem estar, crec. I és bastant contents. L'allargarem bastant, jo Sí. crec. Sí, perquè tenim moltes idees que no hem pogut executar, volem afegir un període de coses. Sí. O allargar, o afinar. Clarament. M'acosto per la coixa. Sí. I tu, Sara, venies ja en coses treballades? Tu venies en coses treballades? No. O tens... Jo no? toco un grup de folk fusió, no deixa de ser fusió, però que treballa molt en tamborí i flabiol. Aleshores jo coneixia una persona que feia artesanalment l'instrument de canya. I vaig dir, Miquel, vull... Miquel de Cine. Clar que sí. Miquel de Cine, doncs vull 4 canyes, un tamborí, una ximbomba i anem a cercar. Però jo no sé tocar l'instrument de canya, vull dir, no... Ha estat aquesta setmana de recerca, anem a provar com sona això, si ho mesclam amb un dia d'estudi, anem a produir la música, tots els començaments està produït a casa, amb un ordenador, però són elements també... Bueno, percussions tradicionals, i això ha sortit. Clar. Seguim cercant igualment. El fet del vocoder, ficar el micro dins la ximbomba, evolucionar aquest so, és com que interessant, encara queda molta recerca, no? Però que interessant poder evolucionar el so que ja és, que és tradicional. Saps? Seguim. Sí. A part de ser útil, és una feina... Una mica de volum de veu, perquè si no, no se te sent. No, dic que a part de ser una obra que, bueno, a mi m'ha agradat perquè jo he plorat i jo no soc d'aquí. Si no hem de plorar. Bé, però soc de plorar. Però jo el que trobo és que està fet no únicament amb molt de coneixement, sinó amb molt de respecte. Molt de respecte. I per això jo penso que tot això, els que sí que sou d'aquí, us ha arribat també molt més, perquè no ha estat un trencament, sinó que heu filat cap al vostre discurs molt coherent, molt intel·ligent, perquè sense intel·ligència això no se pot fer, i molt compenetrat, o sigui, tot moviment, música, fisicalitat, tot això ha anat com molt tradició, modernitat, saps allò bon d'això? A mi m'agrada molt això, perquè és molt respectuós i al mateix temps mos du a l'ull, i el món de les idees, no, saps? I això està molt bé. Molt bé, gràcies. Perquè això és una de les coses que jo personalment, aquesta setmana ho passava molt malament pensar i no me fa por, en plan, perquè al final estem agafant una tradició i pot ser molt rebent de tots els costats. En plan, perquè al final hi ha gent molt arrelada a la tradició i no sé fins a quin punt ho respectàvem o no. Gràcies per dir-nos que sabeu el respecte, però Era una por que tenia. sí. És com les experiències del Niño de Elche, no? Amb el flamenc, que hi ha gent que se'l carrega, lògicament, de dir no te surtis, i ell diu no, és una altra cosa, no? A mi també del referent de lo que tu deies, Totó, me sembla com que han participat, no? Jo m'he sentit abraçada. Això és el que emociona molt, no? Perquè és quelcom com que nosaltres hem estat a dintre, no? Hem estat abraçades també dintre, perquè hi ha hagut com una abraçada aquí dintre, no? I jo ho he viscut així, És a dir, com que formes part de l'habitar, no? del contingut, perquè també hi ha un contingut molt emocional, no? Dintre de la tradició hi ha un contingut molt emocional i molt viscut, que tothom és seu, és nostre, no? És molt habitat, no? Aleshores viure'l des d'un altre lloc també emociona perquè veus possibles. I després la part reivindicativa, no? Que són possibles, però això és més a més. És més a més, no? És com... No, aquí hi ha feina, Pues això. Gràcies. Super. Molt bé, nens.